Ok, ohayou gozaimasu. I a partir d'aquí? Ja aniré preguntant. Ah, ens vas preguntant tu en... Sí. Català, no? En anglès. No, català. Català i després ja, ja posareu subtítols. Sí? Ohayou gozaimasu. Ohayou gozaimasu. Es que yo soy un payón internacional. Sí. Bon dia, soc Jordi Ventosa. Bon dia, soc l'Anna. Som els productors de Emendis i elaborem el cava Campos de Estrellas. Doncs nosaltres vam començar fa uns 15 anys amb la bodega, vull dir que és una bodega relativament jove per la, pel tipus d'empresa que de les bodegues d'aquí, de Catalunya, i va ser un projecte familiar. Ens va donar l'oportunitat de poder-ho fer i vam arrencar, bueno, les vinyes ja les teníem de fer molts anys de la família i vam arrencar doncs, el projecte. Ara estem ubicats a la Masia Puigmoltó. La Masia Puigmoltó és una finca que data de 1186, del segle XII. Aquesta masia antigament havia sigut una masia on s'havia elaborat molt vi, perquè hi havia hagut moltes hectàrees de vinya. Quasi bé havien tingut més de 150 hectàrees de vinya. Jo estic més a la vinya. Jo amb un poc de barema estic totalment a la vinya. Exacte, jo estic dintre la bodega treballant tot el tema de les vinificacions, premsats i bueno, escollint cada moment quin és el cupatge que ens interessa més. La finca consta de 40 hectàrees de vinya, que l'avantatge és que totes estan al rededor del celler. No tenim cap vinya que estigui lluny. Això, tant el moment de poda com el moment de... Bàsicament la part més important, que és el moment de la barema, ens ajuda molt a recotar l'uva, el raïm, i anar al celler. Amb una bodega, com vosaltres que tenim, que és bodega i elaborem vi de finca, no? el gran problema és que depens de la teva finca. No? Llavors, realment, fins una setmana abans de collir el raïm, no saps realment com anirà aquesta barema. Quan es cull el raïm, pensant que aquest raïm anirà destinat a vi base cava, es cull amb una graduació alcohòlica d'uns 9 graus i mig, 10 graus màxim. El cava és un vi blanc que s'elabora a partir de les varietats clàssiques del Penedès, xarel·lo, macabeu, parellada. El most fa la primera fermentació i quan ha fet la primera fermentació, llavors, juntament amb sucres i llevats, s'embotellen, es fa el tiratge, i a baix a la cava, a la profunditat, s'ha d'aconseguir fer la segona fermentació, que és produir el carbònic natural dintre de l'ampolla de cava. El cava mínim, està entre 12 i 15 mesos. No? Això vol dir molt temps a les fosques. I'm Ignasi López, from Vinergia. We are here today with the people of Masia Puigmoltó, Emendis, with Anna and Jordi, which they are our producers of the cava Campos de Estrellas. So here we have the Brut. As you know, Brut and the Brut and Twist is basically the same wine, the same cava. So, but the Brut, we add a little bit of dosage, just a little bit of sugar. It's like 8-9 grams of sugar. But it makes quite a difference in the tasting. The nose, both are very fruity. This is a very fruity cava. And in the palate, it's very easy to drink. And now we taste the Brut Nature. Brut Nature, actually my favorite. It's totally dry, we don't put any dosage on it. In the nose you see this beautiful ripe apple notes and a little bit of spices as well. In the palate it's drier than the Brut, but it's not too dry, it's not too acidic, it's very, very pleasant, very round. Let's cheer for our friends in Japan. Thank you very much, everybody. Cheers. Cheers. Kanpai. Kanpai. Salut. Salut. Kanpai, salut.